Si havíem de triar un dia que fos representatiu de la primavera, de ben segur que molta gent pensaria que és un dia radiant de sol, però no, realment la primavera és una estació de canvis sobtats en la situació atmosfèrica. I, de fet, avui és un bon exemple de tot això, perquè han tingut estones de sol, han tingut boires a primera hora del matí, després s'ha tapat, ha tornat a plovisquetllar... Vaja, en definitiva, han tingut un gran mosaic de situacions del temps. Això precisament és la primavera. I avui ha estat un dia, en qualque moment de precipitació, que sembla que té les hores comptades, perquè a partir de demà tindrem la vessant més amable. Torna el sol i puja la temperatura. Benvinguts a Meteo Temps i Natura. De fet, a partir de demà, allò que notarem, tots els dies d'aquesta setmana tindran un únic denominador comú, que és la pujada de la temperatura. Tindrem moltes estones de sol i s'acaben un poc aquests dies amb un ambient un poc més gris, com el que varen tenir dissabte, com el que han tingut avui, amb la treva enmig de diumenge, però pujarà la temperatura i entrarem en un període de temps una miqueta més tranquil. Ja veurem què passa a final d'aquesta setmana, perquè la primavera sempre és sinònim de moviment. I de moment, moviment, avui sí que ha estat un dia exemplar amb això. Una de les notícies, però, d'aquest cap de setmana és que encara han continuat arribant a les platges de Formentera i de les Pitiuses en general, però especial de Formentera, aquests grumers que són complicats perquè la seva picadura pot resultar mortal per problemes previs. No? Persones sanes, no, però sí que en persones que tinguin problemes cardiovasculars. Aquesta espècie de grumer, que és molt bo de reconèixer, que és la caravel·la portuguesa i que té aquesta fesomia tan particular, amb aquest caràcter llafiscós i amb aquest color tan cridaners, ha arribat massivament a les platges de Formentera. Ja se n'han retirat més de 100. I tot això és degut, com ja vos hem explicat aquí a Meteo Temps i Natura, altres vegades, a la persistència del vent de component oest, que ha durat molt de dies i ha marcat pràcticament tot aquest inici de primavera. No només d'aquest mes, sinó el mes de març, ja al final ja va tenir una sèrie de dies bastant importants, ventosos, d'aquesta direcció. No és estrany que n'arribi en tant en tant. De caravel·la portuguesa és una espècie atlàntica, però de tant en tant n'hi ha cap aquí, cap a la Mediterrània. Li agraden les temperatures de la mar Mediterrània. I en general, si bé no hi habita, tampoc és tan estrany que n'arribi alguna. Ara bé, aquesta vegada n'ha arribades de manera bastant massiva. La darrera vegada que havia arribat un nombre similar havia estat l'any 2013, per tant, han passat una sèrie d'anys. El nostre tema del dia, però, avui té a veure amb la mà, però no exactament amb aquesta espècie en concret, sinó amb una altra, que és una planta que és molt coneguda, que és la posidònia i que n'hem parlat moltíssim a Meteo Temps i Natura. Però la Universitat de les Illes Balears, avui i demà, ha creat un simposi per parlar dels problemes que té la posidònia. Sota el títol Posidònia oceànica, estat actual i perspectives de futur, allò que pretén la Universitat de les Illes Balears és fer conèixer al públic en general els avanços des del punt de vista de la ciència. I la ciència, en aquest sentit, és ben clara. Quant a l'estat actual, la posidònia pateix una sèrie d'afectacions, sobretot les derivades dels fondatjos. La posidònia crea un entramat de rizomes que creixen de manera horitzontal com a màxim 6 centímetres per any i que són la base sobre la qual creixerà verticalment la planta, com a màxim 2 centímetres anuals. Tot aquest entramat se'n va en orris amb una acció com aquesta. Cuando arrancas estos, es un parte de la parrera, también los destabilizas los plantas al lado. Aumenta el riesgo de que cuando hay mala mar, que las plantas se sueltan y el crecimiento son entre 4 o 7 centímetros por año. Entonces, para crear nuevos nudos en que crecen las hojas. Entonces, claro, para que cierre un agujero pequeño tarda mucho tiempo. Entonces, si la ratio de daño es más alto que el crecimiento, por tiempo tienes una pérdida de la parrera.
A més, els fondatjos es produeixen a zones on els beneficis són més importants, s'atenuen les onades, s'evita l'erosió i és on habiten peixos juvenils. La Posidònia també es veu afectada pel canvi climàtic. No pot suportar viure temperatures superiors als 28 graus. Hi ha hagut anys amb onades de calor importants a l'estiu, la floració s'estimula, per tant, hi ha uns símptomes d'estrès, i després també amb observacions de camp, doncs observem que després dels estius càlids la mortalitat de la Posidònia augmenta a uns nivells que la planta no pot compensar amb naixements. Per una banda, la Posidònia està impactada pel canvi climàtic, però també és un ecosistema que des del punt de vista de mitigació de l'escalfament climàtic és molt important de conservar, perquè són uns embornals molt importants de CO2. Part de les emissions excessives de CO2 que estem emetent a l'atmosfera, doncs són enterrades en aquests ecosistemes. Cap al 2050, de fet, podria quedar només un 10% de Posidònia actual si les emissions de CO2 continuen emetent-se al ritme actual. Altres enemics arriben del fons marí. És el cas d'algunes espècies invasores que poden arribar a matar-lo. És una alga vermella, però també poden afectar a moltes espècies que viuen dins dels ecosistemes de Posidònia. Aquesta mateixa Lophoclavia és una alga que pot créixer sobre molts substrats i, per exemple, pot créixer sobre la nacre. Llavors, no només pot afectar directament a la Posidònia creixent-li a sobre, de manera que la tapa no pot arribar a la llum, sinó que creix sobre altres animals. Les principals vies d'entrada són el canal de Suez, el transport marítim i l'aqüicultura. La comunitat científica fa passes per saber com protegir aquesta planta endèmica del Mediterrani. Els experts creuen, però, que falta una visió global del seu estat. Per això, entre avui i demà, donen a conèixer els avanços en els seus estudis al simposi sobre les perspectives de futur de la Posidònia. Per tant, si el diagnòstic, com a mínim de l'estat actual, és preocupant, bàsicament per aquesta pujada de temperatura de l'aigua que evita que la Posidònia pugui fer el seu cicle de vida habitual i, per altra, aquest impacte que tenen els fondejos a damunt, és d'esperar que en qualque moment el seu hàbitat se vegi degradat. La supervivència d'aquesta espècie, per tant, passa, en alguns casos, sobretot en aquests àmbits més degradats, per les repoblacions. Davant dels impactes als quals s'enfronta la Posidònia, l'enclatxa de llum la porten als estudis enfocats a la seva repoblació i supervivència en ambients desfavorables. La presència de la Posidònia és símbol d'aigües transparents. A la mà, però, poden arribar-hi fertilitzants i altres substàncies que contenen nitrogen. El aire que respiramos no es totalmente oxígeno, oxígeno es solamente 20%. 78% del aire que respiramos contiene nitrógeno, nitrógeno gas. ¿Okay? Este nitrógeno no se puede utilizar por las plantas, ¿no?, tal como está. Entonces, esos fijadores de nitrógeno convierten el nitrógeno gas en formas de nitrógeno inorgánico que la planta misma, la Posidonia, y todos, y fitoplancton también, todos los organismos del mar pueden utilizar. Els darrers estudis demostren que les plantes tenen microorganismes capaços de convertir el nitrogen per tal d'aprofitar-lo. Actualment, es fan estudis de repoblació de la planta. En els darrers anys, un 80% de les plantes adultes que s'han sembrat damunt grava han sobreviscut. Unes xifres que donen esperança, tot i ser una mesura pal·liativa. Aquest simposi que du a terme la Universitat de les Illes Balears també ve acompanyat d'una exposició artística que se titula Posidònia, a càrrec de Mònica Ridruejo. De fet, ella, allò que pretén, igual que els científics, és fer arribar a la població en general sobre la necessitat de conscienciar aquesta espècie, que és tan important, entre altres coses, per mantenir les platges. Això sí, ella ho fa a través d'un llenguatge diferent en el científic, un llenguatge més artístic. La seva exposició la podreu visitar fins 1 de juliol.
Així es veu la posidònia a diferents moments del dia, segons la llum. Ho ha reflectit l'artista Mònica Ruidrejo a la seva col·lecció Posidònia, inspirada a Mallorca. Són només algunes de les 90 obres que es podran veure en aquesta exposició, que es podrà visitar fins al pròxim 1 de juliol al Centre de Cultura Sa Nostra. Me parecía importante, por un lado, hacerle un homenaje a algo que es como el oro mediterráneo y, por otro lado, dar una gran señal de alerta del problema que ya empieza a ser importante. Per fer visible aquest problema, ha apostat per diferents tècniques i materials. Yo creo que es el cuadro más simbólico porque es el que mejor muestra la muerte de la Posidonia. Es el cuadro más grande, es el cuadro también técnicamente más complejo, aunque parece sencillo, porque es arpillera y tinta china sobre arpillera. Esta obra simboliza un poco el movimiento del mar y tiene diferentes volúmenes porque quiero que se note que la Posidonia es una planta viva que se mueve. Tenemos al fondo una más verde, que sería la Posidonia en su esplendor, la más grande, y en cambio las otras pues son lo que puede ocurrir si seguimos como estamos. Una exposición que también dona un mensaje positivo. Que es salvemos el litoral, salvemos el mar, y seamos conscientes, sobre todo, de que tenemos que todos poner nuestro granito de arena para que eso sea así. Aquest treball es presenta de la mà del Simposi sobre Posidònia organitzat per la UIB. Yo creo que eso es una cuestión importante, que además de una visión plástica, pues haya después la visión científica, la investigación universitaria, después el conocimiento, la transmisión, digamos, poética, pero poética que nos hace pensar. Pensar que la situació d'aquesta planta endèmica del Mediterrani és preocupant i que tots ens hem d'implicar per continuar gaudint de colors com aquests. Demà, mentre tens natura, continuarem parlant de la mà, però ho farem des d'un altre punt de vista. Aquesta vegada no parlarem de Posidònia, sinó d'espècies que viuen a la mà i de quina manera poden conjugar avui en dia una cosa tan usual com són les xarxes socials en la vida a la mà. Demà seguim el rastre d'una sèrie de tortugues. Pues bé, la Lassie és una tortuga que surt del centre de recuperació, se va alliberar fa dues setmanes i nosaltres el que vam fer és col·locar-li un transmissor satelital que ens va donant informació en temps real de on se troba i, a més, ens va donant també informació de les immersions que fa i de la temperatura de la mà. Com sabeu, la missió Juno de la NASA és una missió que se dedica a reconèixer un planeta com és Júpiter. Júpiter és el major dels planetes del nostre sistema solar i aquesta nau ha completat la seva 11a volta al planeta. Això que vos mostram són unes imatges que la NASA ha oferit aquesta setmana en primícia. És un preliminar perquè s'espera fer un vídeo més important d'aquesta 11a volta d'aquí uns mesos, amb més imatges completes. De tota manera, estan fetes a color natural i mostren una cosa realment espectacular, que és, així com veu, aquesta nau, que circula ben a prop d'ell, de manera directa, aquest planeta, no a través dels ulls de cap telescopi, sinó amb imatges directes del seu pol nord, també del seu pol sud, i fixeu-vos quins colors més vius. No ens esperàvem veure Júpiter d'aquesta manera. Estarem pendents de Meteo, Temps i Natura, per tant, d'aquesta edició
del vídeo de la sonda Juno de Júpiter. Quan la NASA el publiqui aquí a Meteotemps i Natura, el vos oferirà. Que serveixi aquest vídeo per començar la nostra secció d'astronomia dedicada a la sortida i la posta de sol i també de les fases de la Lluna. El sol, avui dilluns, que ha sortit un poc passades les 10 del matí, i a diferència d'altres dies o d'altres setmanes, ja han de veure que el sol de migdia encalenteix bastant. La durada dels dies, aquí la teniu, encara guanyam sol, entorn d'un minut i mig, un poc manco, cada dia, però allò que notarem aquesta setmana, que el dia ja s'ha allargat bastant i que arriba una massa càlida, és que el sol encalenteix bastant perquè ja passa de 60 graus cap a migdia. Per tant, això ajudarà a fer pujar les temperatures que cap a migdia aquesta setmana, de ben segur que punts d'interior, tant d'Eivissa com de Mallorca, podrien passar els 23, 24 graus i fins i tot qualque valor entorn de 25. Quant a la Lluna, aquesta setmana tenim Lluna nova. De fet, la Lluna nova és avui. Aquesta setmana, per tant, comença sense Lluna. No la veurem si miram cap en el cel. I a poc, així com avanci aquesta setmana, anirem cap en el creixent i diumenge serà el quart creixent, entorn de diumenge aproximadament, entorn de migdia. Bé, 48,3% de visibilitat tindrà la Lluna. En definitiva, una setmana en la qual guanyarem Lluna. Per cert, en la Lluna també han oferit unes imatges a la NASA, exactament. Són aquestes del seu mòdul de reconeixement lunar i fa una sèrie de passejades per llocs on no estem gaire avesats a veure imatges, perquè són de la cara oculta, n'hi ha algunes també de la cara visible, dels dos pols, i de fet s'atura en qualque moment a una sèrie de cràters molt característics o bastant coneguts, i ja sabeu que en alguns d'ells també fins i tot s'hi va arribar a veure una miqueta de gel. Fa una mica de repàs a la geologia de la Lluna i en general són imatges realment curioses i una delícia per tots aquells que els agradi mirar la Lluna. Tornem a la Terra. I aquí a la península Ibèrica, allò que preocupa és bàsicament el comportament d'un riu que és l'Ebre, que ja sabeu que és un dels rius que té més cabal de la península Ibèrica, que és un dels rius que rep moltes aportacions de diversos afluents i que ha sortit de mare en alguns trams, ja fa una sèrie de dies d'això. Són imatges de Pina de Ebro, que és una localitat que ha passat ja Saragossa, és a la Ribera Baja, que en diuen allà a l'Aragó. Hi ha una sèrie de dics que defensen aquesta localitat, però com veus han estat desbordats. En aragonès, en aquests dics, se les anomena motes i algunes d'elles han fet fallida. L'aigua de l'Ebre ha estat superior. De moment està a l'entrada del poble. 33 persones amb mobilitat reduïda han estat evacuades d'aquest poble i més de 500 persones fan feina per reconstruir aquests dics de contenció per evitar que l'aigua entri a dins el poble. Això són imatges de les afores de Saragossa. Se calcula que aproximadament, just a les afores de la ciutat, hi ha unes 3.500 hectàrees anegades. I anegades, bàsicament, zones de conreu, de cultiu, d'horta, en general, també alguns cereals. En conjunt, s'espera que hi hagi pèrdues agrícoles, però encara no s'ha pogut quantificar exactament el dany d'aquestes pèrdues. També hi ha bastantes carreteres afectades i, de fet, hi ha alguns pobles que estan incomunicats, com, per exemple, Alfafea, que és el més important abans de l'entrada a Saragossa. En definitiva, l'Ebre que ha tingut una d'aquelles puntes que en tant té. L'Ebre és un riu que està sotmès, sobretot, en aquestes crescudes primaverals perquè s'ajunten dos factors, la presència de precipitacions i, per altra banda, la presència de gel. Això que veus són aigües ja dins Saragossa. La punta va ser ahir 2.100 metres cúbics per segon i s'espera que a partir d'avui la punta se pugui mantenir una miqueta, però ja va a la baixa. A la ciutat, ara s'espera que la punta a poc se'n vagi cap a la Ribera Baja, que és aquí on mostràvem imatges de tot d'on començar, i posteriorment ja cap a la zona de Catalunya.
I precisament a la zona de Catalunya, però no a l'Ebre, sinó en el Llobregat, allò que preocupava avui de matí era la recerca d'una persona que havia desaparegut en el riu Llobregat. No a conseqüència de la crescuda, sinó que sembla que aquesta persona hauria entrat a la llera del riu a cercar un dels seus cans que, de manera accidental, mentre passejava, hi hauria caigut. Finalment, aquesta persona ha estat trobada morta un quilòmetre aigües avall del punt on la cercaven, on suposadament hauria entrat en el riu. El Llobregat no l'ha desbordat, però sí que duu bastant de cabal i ha dificultat les tasques de recerca. Això que veus són imatges de la platja de Talamanca avui de matí a Eivissa, després de les precipitacions a Eivissa. Avui ha estat la primera part aquí on ha plogut de les Balears. Després, aquesta petita línia de front s'ha traslladat cap a Mallorca avui de matí i s'han obert moltíssimes clarianes en el sector de les Pitiuses. Però la primavera té això. Poden passar de tenir un ruixat a tenir un sol esplèndid, i és aquella època de l'any en què aquestes coses possiblement siguin més habituals juntament amb la tardor. I mentre a Eivissa plovia i a poc s'estirava, el cel s'acarregava en el ponent de Mallorca mirant cap a Eivissa, és el port d'Andratx. Avui de matí a primera hora, les muntanyes d'aquell sector ben envoltades de núvols, i la situació marítima que, de moment, i no s'espera que es compliqui gaire, tampoc ho és especialment complicada. Els núvols que s'atracaven i que també han deixat precipitacions d'aquesta primera embestida, que no han estat gaire importants. Ambient gris a l'altra punta de Mallorca, des del port d'Alcúdia, alguns valents en l'aigua freda, per cert, l'aigua de la Mediterrània Occidental, conjunt de Balears, té una anomalia freda enguany. I això sí que és una cosa extraordinària, perquè aquests darrers anys allò que teníem eren anomalies càlides. Veurem què passa, perquè després, tot d'una que les temperatures siguin més agradables, també tindrà una repercussió a l'aigua de la mà. Però de moment, si aneu a la platja aquests dies que vendran de sol, de ben segur que la trobareu fresqueta. Allò que és important saber durant els dies de primavera és si aquesta alternança de núvols, clarianes, durarà molt i, sobretot, que mos espera aquesta setmana. Aquí tenim en Dani. Capó, què tal, Dani? Com estàs? Molt bé, Miquel. Bé, començat aquesta setmana bastant mogudeta, podríem dir que d'una manera molt primaveral. Sí. La pregunta és si l'acabarem igual. De moment, Miquel, el que em deixarà és que a curt termini gaudirem d'una situació que segurament feia bastanta d'estona que no teníem, i és encadenar tota una sèrie de dies en què el sol, pensam, tornarà a ser el protagonista després d'aquestes petites plogudes que hem tingut durant el dia d'avui. I demà serà el primer dia en què aquest sol lluirà arreu de les illes. Ho podem veure en la previsió que vos hem preparat precisament pel dia de demà, Miquel, i comprovarem com aquestes plogudes que hem tingut avui ja no repetiran demà. Per tant, tindrem un dia marcat per aquestes clarianes en conjunt. Poden tenir qualque boireta a primera hora del dematí, sobretot a Mallorca i a bandes d'Eivissa, i després qualque núvol d'evolució durant les hores centrals del dia, però que en principi no han de passar d'aquí, i també notarem una pujada de les temperatures. Ja a molt d'indrets de les illes passarem i bé dels 20 graus, qualque valor de 22, 23, fins i tot. Per tant, serà un dia ja de primavera avançada, més o manco, podríem dir, de lo que toca per un mitjans abril. Veurem quant dura, però de moment, insistim, pareix que aquests propers dies vendran marcats per això, per sol i temperatures per amunt. I deu més d'un que ja ho enyora. Segur que sí. Que vagi molt bé. Gràcies. Estarem pendents d'aquesta previsió. Bé, avui, abans d'acabar, també hem de repassar aquelles fotografies que ens feis arribar, com sempre, en el nostre número de telèfon. Fet una petita selecció de les que pensem que són més representatives del temps que han tingut aquestes darreres hores. Començant amb el repàs a les fotografies, amb aquesta, des de Ciutadella.
Realment aquests darrers dies han estat dies de bastanta alternança quant al cel i sobretot de veure aigua, si sou a la Serra de Tramuntana de Mallorca, també en altres punts, perquè els torrents d'altres bandes de Mallorca corren, també ho fan cap a punts d'Eivissa i a punts de Menorca. En definitiva, aquesta primavera plujosa en algunes bandes se demostra d'aquesta manera. I els núvols protagonistes des de Cala Millor, per exemple, avui de matí en qualsevol moment cel ben amenaçador també des del port de Pollença, i pluja. Pluja en el cas de Palma, que ha estat un vist i no vist avui migdia, i ja veurem com acaben de sentir en Dani, que sembla que aquestes precipitacions tenen les hores comptades. Les hores comptades, ja veurem si a final d'aquesta setmana hi ha més moviment o no, no està gaire clar, però vaja, que venen tres dies, acaben de sentir en Dani, ja ho sabeu, després de les notícies mos avançarà més aquesta informació, però sembla que venen tres dies de bastanta calma i bastanta tranquil·litat. Nosaltres acabarem a una banda on normalment hi fa bastant de fred, però que la primavera sempre sol ser una treva després de mesos bastant durs. Acabem avui al Canadà, el nostre repàs. Demà tornem a Meteo, Temps i Natura. Que vagi bé.